Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest homenatge a la Renada Laura Portet, que ens acompanya. Estic molt content de tenir-la aquí. Tant la Laura com els que parlaran després, en Jaume Caral, la Carme Pagès, en Jean-Paul Escudero i en Xavier Montoliu faran la glossa de la Laura. Jo la conec de fa poc, l'he trobada dos cops a Perpinyà, un breu encontre, això i la lectura d'alguns dels seus poemes, alguns dels seus textos, ha sigut suficient per veure que tenim avui, homenatjarem una gran dona, una gran escriptora, una gran filòloga, no només catalana i francesa, sinó internacional, i la prova n'és aquestes versions d'un dels seus poemes. El llegeixis amb la llengua que el llegeixis, amb aquelles llengües que jo entenc, naturalment, les altres em queden molt lluny, la força de la seva poesia és enorme. Jo diria que és només superada per la força de la Renada Laura com a dona i com a persona. Estem molt contents de que sigueu avui aquí i, vaja, l'Institut penso que és el lloc adient per aquesta trobada, per aquest homenatge. Res més, dono la paraula a Laura Borràs, que és la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, que farà la glossa corresponent. Endavant. Moltíssimes gràcies, president. Gràcies a tots els presents. Sobretot, gràcies a la Renada Laura Portet per ser aquí avui amb nosaltres en aquest acte de reconeixement i d'homenatge. Un reconeixement i un homenatge molt, molt merescut a tota una trajectòria vital i professional de compromís. Un compromís absolutament d'una peça. Compromís amb la llengua, compromís amb el país, en una doble faceta, la Renada Laura com a lingüista, la Renada Laura com a escriptora, com a acadèmica, com a creadora, algú que s'estima les paraules, les utilitza per crear mons i alhora ens explica el món a través de les paraules, amb els seus estudis d'onomàstica. Ens hem convocat aquí per homenatjar-la, per donar-li les gràcies, per celebrar la seva vida i la seva obra, i ens sentirem a parlar a persones que la coneixen molt més, amb molta profunditat en les seves diverses facetes. Però jo, en aquests moments inicials de l'acte, voldria destacar la seva qualitat humana. La Renada Laura, persona, la que tots els que sou aquí la coneixeu, estimeu, i els que hem tingut l'oportunitat d'estar en contacte amb ella no podem fer sinó que estimar-la. La seva jovialitat, la seva vivacitat, aquest esperit absolutament amatent al darrere del seu teclat, connectada amb el món, absolutament pendent de la nostra realitat. Una persona que fa 90 anys, però que manté aquest esperit de nena que veiem aquí amb aquest somriure i aquesta mirada neta i transparent. Jo voldria referir-me a una anècdota personal, que és la manera segurament de poder veure la seva qualitat humana. Fa uns mesos, quan la vam escriure des de la Institució de les Lletres Catalanes, li vam enviar un correu formal per manifestar-li el nostre respecte, la nostra admiració per la seva feina i anunciar-li dues coses. La primera és que teníem molt d'interès amb l'Esther Xargay, amb el Jordi Marrugat, amb l'Adolf Alcanyís, de fer-li una entrevista per un recull d'entrevistes que fem a la Institució de les Lletres Catalanes amb els grans escriptors de casa nostra. I després per demanar-li el seu parer, volíem comptar amb la seva complicitat per fer-li aquest acte de reconeixement i d'homenatge. La seva resposta a aquest correu, jo m'he permès portar-la i en llegiré algun fragment perquè es pot veure amb això aquesta Renada Laura persona que és absolutament entranyable. Em respon: admirada Laura, admirada doctora, que admiro en tots els aspectes d'ençà la primera vegada que l'he vista. Què dir-li?
Em semblava Ramon Muntaner. Què us diré? Ella, què dir-li? Pot imaginar l'impacte del seu mail sobre aquesta pobra ànima destrossada, tal com ha esdevingut aquesta servidora? N'estic plorant, el cap tombat sobre el teclat de l'ordinador, plorant com una magdalena, plorant d'emoció i de trasbals afectiu. I certament també plorant d'una joia plena, d'una certa llum que es posa a pujar des de dins del meu cor. Us imagineu, eh? Una certa llum que es posa a pujar des de dins del meu cor. Que bo! Que bo aquest efecte que em fa el seu missatge. No sé com dir-li totes les meues gràcies. Ara per ara, potser simplement diré gràcies. Gràcies de pensar en mi en aquestes formes tan engrescadores. Gràcies i mil gràcies. I aleshores em fa saber quina és la seva circumstància personal i diu: estic en espera d'una segona operació i ben entès passant unes bastant males tongades. Però sí, encara sóc viva, subratllat i amb admiració. I la ment i l'afecte sempre posats en aquell amor a la nostra terra, mare, en majúscula, Catalunya. I en la seva llengua, enmig de la qual vaig néixer, al si d'una família adorable que mantenia aquell amor i el transmetia. La Renata Laura diu que va néixer al mig de la llengua, al mig d'una família que li feia, li transmetia aquest amor per la llengua. Dones, la meua mare i l'àvia, belles, ben plantades, catalanes, coratjoses, gràcies cada dia els dono per aquells tresors que m'han donat i que em van encantar tota la meua vida, que sempre m'encanten, encara avui dia. I aleshores es defineix amb el que ella creu que ha intentat fer. Ben veritat és que en tota la meua vida he provat de dedicar-me a aquella tasca d'il·lustrar el més possible i en condicions a vegades ben difícils, contra vents i marees, la nostra catalanitat, sempre fidel i amatent. Serà, doncs, amb gran goig que provaré de fer ben fet allò de les propostes que em dieu tan elegantment. Quedem amb l'ordinador entremig, que ja pot suposar que estic esperant amb candeletes tots els altres correus que seran tan benvinguts de la Institució de les Lletres Catalanes. Amb l'ordinador entremig vam quedar i vam anar a casa seva. Després podrem veure en un tas de l'entrevista que li vam fer. La Renata Laura ens va acollir, ens va obrir les portes de la seva memòria. Era molt emocionant sentir-la parlar de tots aquells records que semblava que li pugessin ara sí, ben endins del cor, i ens explicava, ens parlava de temps del nostre passat, que va ser el seu present, i que té guardats en la seva memòria d'una manera indefectible. Ens va cantar cançons, ens va parlar de la xicolata que el seu pare li feia guardar per portar a les nenes dels camps de Gelers, de Sant Galderic, eh? Explicava totes aquelles històries tan presents que nosaltres hem llegit en alguns monuments de la nostra literatura i que ella ens feia presents amb un relat de vida. En aquell dia que vam passar plegades va néixer una amistat que és molt intensa, que avui veu aquest moment culminant de tenir-la. Ella deia: aquest és el meu Nobel. Aquest acte d'avui, ella ens deia fa una estona en el president de l'IEC i a mi, que és el seu Nobel. El Nobel català que ella considera que és perquè l'Institut d'Estudis Catalans i la Institució de les Lletres Catalanes li reten aquest sentit homenatge. Jo ho deixaria aquí. A l'acabar l'acte en el qual hi participaran en les seves diverses facetes persones que ens en parlaran, trobaran, a més del llibret d'homenatge, trobaran aquesta postal que ha fet la institució commemorativa d'aquests seus 90 anys. Tenim postal de la Renata Laura Portet amb una frase d'aquella conversa d'aquell dia
a Perpinyà. Ja m'ho deia la meva mare, llibres, llibres i més llibres. Ella que ha viscut en els llibres i ens els cedeix, ara que s'ha publicat la seva darrera obra, també té aquest record a la seva mare en la dedicatòria. A ma mare, a qui dec tantes coses, i especialment d'haver nascut catalana, amb majúscules. Era de tota justícia que avui li féssim aquest merescut homenatge. Moltíssimes gràcies, Renata. Ara passarem a la primera fila. Només un comentari. Hem tingut una mostra de la creativitat literària perquè si amb un correu electrònic és capaç d'escriure això que ens ha llegit la Laura, imagineu amb un llibre, sigui prosa, sigui poesia, com escriu la Renata Laura. Molt bé. Moltes gràcies al president de l'IEC i a la directora de la Institució de les Lletres Catalanes per aquesta benvinguda institucional i tan emotiva. Ara continuarem amb l'acte. Podeu seguir-lo en aquest programa, a l'última pàgina, i a l'ordre dels intervinents i els participants en aquest acte. Seguidament, hem volgut demanar tres personalitats properes a Renata Laura Portet que ens ofereixin una glossa coral sobre la trajectòria de l'autora i investigadora. En aquest sentit, preguem que pugin a la taula Jaume Caral, que tractarà aspectes vitals biogràfics de la protagonista d'aquest vespre, Jean-Paul Escudero, que abordarà la seva faceta d'estudiós de l'onomàstica i la toponímia, i finalment, Carme Pagès, que ens oferirà l'essència literària de la seva obra. Moltes gràcies. Bon, gràcies a tots vosaltres. Ens feu l'honor de poder parlar en aquesta sala i dedicar aquest cant coral que algú ha subratllat a una gran dama. I per això, citant Plató, voldria vos estalviar un abisme de xeramec. Normalment no m'ajudo gaire amb el que escric. Avui només llegiré. No sé si tot ho podré dir, però potser que se podrà copsar més o menys. He intitulat aquesta aportació, jo en diria de seguit aquest agenollament davant Nostra Senyora Maria Laura Portet, perquè per a mi, i sense cap mena d'exageració, representa una mena de catedral amb tres o cinc naus. Això llegiu, descobriu-la i us en donareu compte. Anant sobre la punta dels mots pel caratal dels segles, explorant mons, un munt de mons, silenciant sorolls bàrbars, mudant deserts en horts, miracle de les ciències, conreant espais públics on no s'entra sense temença, tutejant la intimitat que no em creu conèixer, però que maliciosa la desafia, la defuig, i un títol en seguirà un altre per atrapar-la millor, per saber com i on aquesta intimitat ha fet obra, ha deixat llibre, ha trobat i renovellat lectors. No només en el terreny de la investigació, sinó també en el terreny de la creació. Ella fent front a la patuleia dels rabiosos i al cenacle dels massa creguts. Masclistes segur, però no tots. Les seues armes, l'estudi, l'enamorament de la cosa escrita i la felicitat que li procura. I aquesta altra, la humilitat. Perquè ella sap que no és pas la semiòtica que fa la poesia i que no es pot pas reduir una ciència qualsevol, per exemple la filologia, a una fantasia mundana. Renata Laura Portet
la polifacètica. No gens fàcil parlar-ne. I qui s'hi posa la caricatura, l'empobreix, en fa una figura. Ella, que és una dama, i ja ho he dit, i ho repeteixo, una senyora. Franquejant llengües i assignatures, mitologies, llegendes i cultures, territoris, camps i utòpies, tòtems i tabús, cada època en té. Renata Laura Portet tira sempre endavant. És aquí, amb nosaltres, per nosaltres, i no per ell, per nosaltres, és aquí. Més enllà del seu coronel o de la seva cellera, lluny del parroquial ensupit, es pot ser local i no atàvic. Qui sap caminar pel món? Quatre llengües té ella i molt més. Passeja sa curiositat. Pel món es nodreix, això és, de memòries col·lectives i ella les nodreix de retorn. Foc follet devorador que no para mai sa carrera. De la classe a l'arxiu, de la biblioteca a l'aula de docència o a la sala de conferències o de col·loquis. Del despatx d'un editor a un aparador de llibreria, però de FNAC. Amant a Rigau i de trobairit germana, sense esperit d'acord, per amor a l'art, no mai a la submissió, per amor a la història, que es vida abans d'esdevenir el relat en part falsejat d'aquesta. Amant, sobretot, ja s'ha sobrellat, a la paraula, com a so i emoció, d'un viatge secret, missioner i alhora picaresc, amb un viàtic contra l'encallament de les sangs, de l'entusiasme i de l'exigència de la veritat. Ella a la guait, l'ull encès, el llavi viu, rialler o inquiet. Cant de la Sevilla o cor minjat. Ella al servei d'una mètrica fonda i misteriosa que mou la terra, el seu afany i el seu encant, el seu plany com el seu neguit, la pedra com l'estel. Ella, àvia, avui en dia, admirada i respectable, arbre de cultura, vigorós i fructífer, rodejat d'arts plàstiques, de música i de cançó, mestressa dels colors i dels ritmes del dialecte rossellonès que parla de manera exquisita i que transposa amb gràcia en els seus escrits d'expressió, contes, narracions, poemes. Fecunda sempre, en l'instant càndid o ardent, com en les reveses estacions de glaç de la feina o del cor. Cam anar així com competir, ho diu el vent en vila rasa, festeja la imaginació, treu el tel polsós dels ulls, alleuja el pes de les contrarietats i de les desavinences, enforteix el cosset de l'ànima i enraona per uns capçals de benaurança. Llega caps i no trenca braços, obrir horitzons i no tapar-los, amb humor, saludar els babaus i passar de llarg. D'això se'n pot dir ètica. Renata Laura Portet, fixeu-vos-hi bé, magnífic heptasil·làbic de la literatura rossellonesa. Talismà tossut d'un país que no acata el cap, igualment ferit per l'almoina que se li consent i per la indiferència que se li manifesta. Sobirana i obrera constant de lletres i de ciències, brillantment vestida, investigadora, professora, autora, traductor, caram! Artífex de no poques meravelles, no en farem la llista. Solidària d'unes forces que batallen amb passió i raó en contra la tenebra i el buit, en contra la pèrdua d'una veu i d'un pas genuïns. Per la defensa del sentit del mot propi, per l'orgull d'aquest nom i la recuperació d'un destí. Si us recorda quelcom, és voluntari. Obsequiant-nos al fil del viatge, del seu viatge, llibres profunds i aclaridors d'orígens i devolucions, opus valents, desvetlladors i encisadors, prosos oversos, més tots, sí, tots, d'aquests de Sant Martí curosament brodats, amb tants cabells, fins i tot daurats,
cargolats o hirsuts, de dones de cap, de dones d'aigua o, qui pot saber-ho, d'àngels entrebescats per enriquir el pergamí sacre o la tauleta numèrica d'una llibertat de ser i d'un goig de compartir el fonamental alfabet de la intel·ligència i de la sensibilitat. L'eureka d'Arquímedes també sona al femení i en català, Maria Laura Portet. Dit sense cap exageració. Prendre la paraula ara serà difícil. Em costarà. Em costarà més que mai prendre la paraula després d'en Jaume Caral. S'ha de pitjar ara mateix, massa fort i tot. Si deia que em costarà una mica perquè tot això m'ha emocionat. Som aquí per això. El que he acabat de sentir també m'ha emocionat molt. Per no perdre'm per camins incerts, llegiré, encara que sembli una mica formal, així, però aniré i miraré de no fer-ho massa llarg. Doncs, Renada Laura Portet i l'onomàstica catalana. No sabria dir si era el 1982 o el 83, però ja fa molts anys d'això. Aleshores treballava en una ràdio d'aquelles que en dèiem lliures, el seu nom era Eldor Ràdio, fa temps que ha desaparegut. Això se situava al cor de Perpinyà, al barri de Sant Mateu. De tant en tant, allà llegia en directe narracions de Castell Negre, un llibre publicat el 81, és això? 81 o 82? I llavors quina il·lusió vaig tenir de poder conèixer i convidar la Renata Laura Portet, l'autora, en persona, a la ràdio. Recordo que vam parlar de novel·la, de poesia, potser Lorca, Bartra, Jim Ferrer, no sé, sempre parlàvem de poesia i ens vam tornar a veure, sempre entusiasmats, parlant de temes de literatura, més que res. Aleshores jo ignorava, però totalment, l'existència i el significat de la paraula onomàstica. I la primera vegada que vaig sentir-la, això amb el mestre Jordi Costa, vaig pensar, què s'han inventat ara amb això de l'onomàstica? Què busquen? Què venen a marejar els estudiants? Onomàstica, només faltava això. És veritat, ho confesso públicament. Quan amb prou feina començava a veure una mica clar en aquesta matèria, vaig descobrir que la Renata Laura no sols era coneguda en el món literari, sinó que també era un referent en el camp de l'onomàstica. Alumna d'Enric Guiter, la Renata Laura va estudiar més o menys tot el que es podia estudiar en el món de l'onomàstica, de la lingüística romànica a Montpellier. Amb aquesta formació sòlida va endinsar-se en el món de l'onomàstica i al cap de poc, en un context d'amnèsia general de la història del país i a contracorrent d'una societat profundament aculturada, publicada una obra de referència a la recerca d'una memòria Els noms de lloc del Rosselló. La gent que avança a contracorrent no és covarda ni va equivocada, planta cara a la injustícia i mira cap al futur. Davant de la devastació ortogràfica, la traducció maligna i la indiferència general, Sant Baudilio de Llobregat i Sant Juan d'Espí, aquí són records d'una altra època, però Sant Laurent de la Salanque o Sant Jean Pladecor són noms oficials, ben oficials, reals, allà a la Catalunya del Nord. Els noms del lloc del Rosselló, doncs, situen i orienten
en un país desorientat. Som a l'any 1981, no m'equivoco, és això, 81, perquè hi va haver reedicions, els noms de lloc. No, 81, 81, els noms de lloc. Suposo que ho he dit bé. El del 81, el Premi Vila de Perpinyà i els noms de lloc del Rosselló. Això, això, no m'he equivocat. Doncs som a l'any 81 en un context difícil, no es parla de senyalització bilingüe ni de res d'això, ni de noms de carrers en català, ni somiar-ho, i apareix aquesta obra, doncs, Scripta Manent. L'obra de la Renata Laura penetra a poc, des d'aleshores, en totes les branques de l'onomàstica, sobrenominació, antroponímia, toponímia urbana, especialment la de Perpinyà, toponímia marítima, etc, etc. Descuidaré probablement algun article seu, però recordaré aquí mateix uns quants articles. Dec molta cosa d'això que llegiré ara al company Joan Anton Rebella, vull dir-ho també. Doncs, antroponímia i de locutivitat, dins onomàstica a la Catalunya del Nord, sobre denominació de locutiva, antroponímia en la llengua popular rossellonesa, això publicat al butlletí interior de la Societat d'Onomàstica, francesització dels topònims i cacografies al Rosselló, transcripció de topònims, un afegitó improcedent a la T de Colllibre, el nom propi a la jove literatura rossellonesa, recuperació d'identitat i foment de novetat, el nom propi a l'obra poètica d'en Jaume Caral, los carrers de Perpinyà, d'un tal, una toponomàstica recurrent, toponímia nord-catalana i vandalisme onomàstic, això presentat al Congrés Internacional de l'ICOS, tapes toponímiques de la costa rossellonesa, aquest en castellà, transcripcions errònies de topònims, autour de quelques graphies aberrantes et polémiques de certains toponymes des Pyrénées Orientales, a la Nouvelle Revue d'Onomastique. Aquí hi ha bastants articles que no cito perquè no en tinc la referència, però sé que haureu publicat moltes coses, com ara Les Mystères Onomastiques de la Cauna de l'Aragó, a la Nouvelle Revue Onomastique, doncs, això a París. Perpinyà et ses coronells, a dins de l'obra col·lectiva Perpinyà et le langage catalan de son espace, bé, etc, etc, hi ha un llarg etc. Amb tot això jo voldria, amb tots aquests treballs anomenats, esmentats, per no monopolitzar més la paraula en un dia com aquest, voldria fer només un comentari sobre una cosa, que és toponímia rossellonesa, source écrite et orale de part et d'autre de la chaîne pyrénéenne, problème et inquiétude. Un treball en curs de publicació. Un treball, per mi, modèlic sobre els mètodes i les eines a l'abast dels estudiosos de la toponímia. La nostra autora hi fa un inventari dels documents bàsics, els analitza d'un amunt, la marca hispànica de Peira de Marca, el cartolari rossellonès de Julià Bernal a l'art, els capbreus, si no en falten, aquí com allà, el Liber Feudorum Major, les dotalies de les esglésies catalanes, els cadastres i matrius cadastrals del segle XIX. Tot plegat, una lliçó magistral, aquest article, que recorda que la documentació històrica no es pot de cap manera separar del treball de camp oral, fet amb la gent del país. Gràcies, Renata Laura. Seguirem aquest camí rigorós i just, que és l'únic camí de la ciència. Bé, doncs, permeteu-me que prengui la paraula
Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora directora de la Institució de les Lletres Catalanes, suposo que representant de la Casa de la Generalitat de Perpinyà, estimada Renada, i benvolguts presents. Bé, en el context d'aquesta celebració tan justa i encertada en què homenatgem Renada Laura Portet i la seva figuració en el món de les lletres, que abracen tant el camp de la narrativa breu, de la novel·la, del drama, de l'assaig i l'escrit científic o de recerca en temes com la lingüística, la toponímia o l'onomàstica, així com la disciplina poètica que m'encarregaré de comentar i en la qual ha excel·lit com una gran dama de les lletres catalanes, permeteu-me que gosi parlar una mica de com la vaig conèixer i de com em va encisar la seva embolcalladora personalitat. Va ser en el decurs d'un sopar de la nit de Sant Jordi de Perpinyà, en què ella era presidenta del jurat que m'havia premiat el meu treball Lletres al Vent i que justament en aquella ocasió ella fou guardonada amb el Premi de Narrativa pel recull Una dona t'escriu. Va ser l'any 2004. Just no fa gaire, acaben d'escolar-se 13 anys d'ençà de la benaurada data. Des de llavors m'ha tret el seu embriagador caràcter, un encanteri que va anar cada dia en augment, sobretot des que vaig descobrir la seva poesia. I vaig decidir que l'estudiaria i l'analitzaria tal com havia fet en l'estudi del posi clàssic en la poesia de Maria Àngels Anglada. De manera que el fet d'haver d'aprofitar el poc temps de silenci que tinc a casa, tenim una família llarga i tot se sent també a la casa pairal, de manera que m'ha obligat a esmerçar uns quants anys a l'anàlisi d'aquesta font inacabable de riquesa literària que emana dels seus versos i que últimament ha pogut veure la llum gràcies a la confiança que hi ha esmerçat Jesús Aumatell de l'editorial Embuscall, sota el títol Renada Laura Portet, la seva essència. Abans, però, d'enumerar les seves obres, deixeu que us parli de com la va veure el meu esguard en el moment en què vaig decidir que forgaria dins la seva poesia per saber més d'ella. Us en llegeixo, doncs, el particular retrat mental que li vaig fer. Els ulls, un poc empetitits pels anys de lectura àvida, són d'una blavor insondable. La veu, harmoniosa i molt femenina, accentua el poder encisador del seu esguard que ens revela una persona inquieta i eruditament curiosa. Més que curiosa, enamorada de la paraula escrita. La seguretat en què parla de qüestions lingüístiques, de literatura, de topònims, de poesia, fa que els qui som lletraferits ens hi acostem i desitgem de conèixer-la més a fons. La seva primor i la poqueta estatura, així com el seu suau gest i el blanc cabell adaptat gràcilment al cap, fan pensar en una ballarina que va de puntetes per la vida, dansant el so de la música que emana dels textos que llegeix, dels que elabora, dels documents històrics que cerca i que relabora per a nosaltres a ritme propi, amb el seu delicat i interessant compàs. Els seus escrits desprenen un perfum personal, un ordre interior intensificat en la seva poesia que ens fa imaginar el repte d'una realitat, la seva. Naturalesa i ànima, zones de l'univers que sovint s'ulleixen en l'art. Intentaré de descobrir les passions que el pudor de parlar d'un mateix fa amagar rere el mantell brodat de la poesia. Va ser amb la intenció d'escoltar el seu silenci que em vaig apropar a la poesia de Renada Laura, convençuda que hi trobaria l'essència de la seva soledat. Al cap i a la fi, quan escrivim, sempre cerquem soledat per trobar-nos. Jo volia conèixer el perfum de la dona, el de l'escriptora, el de la mare, el de l'amiga, el de l'amant, el de la investigadora, el de la patriota, el de l'àvia, el de la musa d'un pintor.
Ara, si em permeteu, procuraré no fer-me pesada, però m'agradaria deixar constància, encara que sigui ràpidament, del gruix de la seva obra, perquè prengueu consciència de la tasca feta a través del temps. Ella ha escrit en narrativa Castell Negre, que ja n'ha esmentat en Queralt, l'he editat per Xangden el 1981, L'Etera Amorosa, editat per Trabucaire, Una dona t'escriu, Premi Ramon Juncosa, també editat per Trabucaire, i en novel·la ha escrit L'Escletxa, editat pel Llam, El metro de Barcelona, editat pel Llam, Memòries, editat també pel Llam, Rigau en Ro, un pintor a la cort de Rosa Gratacul, editat per Destino el 2002, El mirall de Duoda, comtessa de Barcelona, duquessa de Septimània, editat per la Universitat de Montpellier el 2003, Duoda, comtessa de Barcelona, editat per Rafael Dalmau en la col·lecció Bofarull el 2008, i en assaig i investigació ha tocat temes com la sardana, a la recerca d'una memòria dels noms del Rosselló, que també n'ha fet esment el company Escudero, i que va ser premi de la vila de Perpinyà, toponímia rossellonesa, que també n'ha parlat, els coronells de Perpinyà, i també ha fet aportacions a la literatura infantil amb La petita història de Perpinyà, amb Meritxell Torres, editat per Mediterrània el 1995. No se li ha resistit tampoc al gènere dramàtic i ho ha demostrat amb l'obra teatral Guillem de Cabestany o El convidat imprevist, i editat, o sigui, representada el 1995. I ha exercit de traductora en un munt d'ocasions, d'entre les quals destaca la traducció de l'òpera El Barbero de Sevilla. I bé, doncs ara passarem a esmentar-vos el títol de la seva poesia, que és el que a mi realment m'ha captivat tot, però és on em vaig endinsar. Són tres els títols de la seva poesia, dels llibres de poesia. Bé, ara ja són quatre. Jocs de convit, editat per Columna el 1990, Una ombra anomenada oblit, editat per Columna el 1992, El cant de la Sibil·la, editat per Fundació Roger de Bellfort el 1994, i un especial poemari titulat Nom, que dormia en un calaix i que acaba de veure la llum del dia de la mà de Jesús Aumatell. En Nom, Renada empra un sistema o recurs evolutiu que parteix del recurs simbolista, però que juga amb actitud subjectiva, amb l'expressió sentimental, amb la temàtica personal de l'angoixa de viure i en la invasió del no-res. És una meditació de la dona que s'enfronta a la realitat més esquerpa, que ofega el mateix desig de viure i ens mostra una mena de món kafkià a través d'aquest no-hom elíptic. Bé, se'm fa una mica difícil de glossar en unes línies, allò que he estudiat durant tant de temps, però intentaré fer un exercici de condensació per parlar-vos dels seus tres poemaris que queden. Joc de convit. Jocs de convit és un poemari modern i atrevit, en què l'autora juga amb poemes proteïformes, poemes en prosa contínua i poesia combinatòria, on es consolida com a poeta i gràcies al qual és percebuda com una de les veus més originals en el panorama de la poesia catalana. Servint-se de les múltiples funcions del llenguatge, l'autora ens proposa un joc summament suggestiu en què el lector esdevé també creador. Aquesta constant recerca formal es conjumina amb un lirisme intens i sensual que la connecta amb la més viva modernitat. Li segueix en el temps una ombra anomenada Oblit. És un recull de poemes fonamentalment esculpits amb rèxies i imatges de factura de fons opac. El lèxic és aquí més concentrat i arriba a reduir-lo fins a l'abstracció. Jo diria que aquest poemari és el perfum de Renada, l'essència que exhala al seu interior,
passada per l'alambí de la ment, l'essència que exhala, l'essència que permet d'entreveure-hi un esperit apassionat i minimalista. És la personificació sensible d'imatges que li apareixen com ales diàfanes i que, amb destreses acrobàtiques, fon amb les ombres que apareixen rere l'exercici escultòric de l'escriptura. Interpretar-la és un treball costerut que comporta aixecar nombroses capes de metàfores i que, finalment, ens condueixen al nucli del sentiment o de la idea. La lectura sempre resulta, però, premiada per la música que desprenen els seus versos. I, finalment, el cant de la Sibil·la. El cant de la Sibil·la és un altre poemari que, per Renada, el cant de la Sibil·la no és altra cosa que la poesia com a símbol de revelació divina. Imatge d'il·luminació, la de Sibil·la, d'aquella llum que sorgeix de les coses més insòlites, fins i tot de la més pura tenebra. Els mots espallats en aquest poemari es fonen amb la pròpia pell i la veu poètica se serveix de l'actuació cerimoniosa, preàmbul de la profecia de la vaticinadora dèlfica, per deixar-nos entreveure el que sent quan cerca els mots que pretén vessar en el poema. Bullen el cap i, finalment, emana. També troba espai per fer-nos saber l'estima que sent per la seva llengua materna, el català pur de què s'havia nodrit en la comarca de la Fenolleda, on va néixer. Sibil·la simbolitza l'ésser humà elevat a la condició transnatural que li permet comunicar amb allò diví per enviar els seus missatges, la possessa, la profeta, l'eco dels oracles, que en aquest cas serà instrument poètic que la portarà a la revelació. Haureu pogut comprovar, amics presents, que l'homenatge d'avui és ben justificat. L'obra renadiana, que a més conté comunicacions tecnolingüístiques a la Sorbona, no es pot oblidar. Renada amaga rere les imatges poètiques que contenen els seus versos, esquetxos del seu pensament, d'un pensament radical que forma part de la veritat com cerca la vida. Ella ens la mig dilucida perquè, com la resta dels mortals, no l'arriba a desentelar del tot. Els abismes del cor suren quan escandim amb veu pausada els seus versos. Són paraules reveladores d'aquell ordre del cor que la raó no coneix, però que es complementen i que trobarem a doll en la seva obra. La seva és una poesia que pot semblar visceral, però que acabem reconeixent ben filosòfica. Llegint la poesia de Renada, trobarem allò que els escriptors reserven per la paraula escrita i que no és altra cosa que el secret. I m'atreveria a dir que també ho notareu en la narrativa, perquè fins i tot en aquest gènere fa sentir la seva veu a part de la del narrador omniscient. El secret és, definitivament, tot el que no es pot dir amb la veu perquè és massa veritat. La veritat de tot el que passa en el si del temps és el silenci de les vides i això és el que trobareu en l'obra lírica de Renada. Els seus silencis vitals, purament la seva essència. Amb actitud ben egoista, doncs, et desitjo llarga vida, Renada, perquè no deixis de tacar el paper amb aquestes formiguetes negres que surten del teu pensament i que tant ens complauen. Voldria que la vida et pogués regalar merescudes satisfaccions com les que suposem que et fan gaudir avui i aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquestes paraules. A continuació,
hem recollit el suggeriment de Pere Figueres d'interpretar un parell de cançons compostes per ell mateix a partir dels versos de Josep Sebastià Pons. Les peces porten per títol Vall closa i Camí vell. Sí, jo no sé què faig aquí, a mig de vosaltres. No sóc un home de lletra, però m'encanten les lletres. I una de les meves feines com a cantant ha estat de musicar poetes, com el Jordi Pere Cerdà o el Josep Sebastià Pons, entre d'altres. Avui us lliuraré dos textos del Pons. Per no perdre el fil del que ens ha deixat l'Arnada i arribar a l'orella els mots que la poesia sempre ens animen. Vall closa. A la vall closa del poeta, de matinada canta el vent, i entre les pedres la fonteta amb un delit inconscient. Allà quin balsam porta l'hora, el sol és l'hoste ben volgut, o soledat inspiradora, on mou la pluja un cant perdut. Estona brilla un mirallet de fusta antiga i ben daurada en la blancor de la paret. Allà qui falsa porta l'hora, el sol és l'hoste ben volgut, o soledat inspiradora, o mou la pluja. Sobre el teu front l'aire senzill de cabellera humitejada i espessa com camp de mill. Allà quin balsam porta l'hora, el sol és l'hoste ben volgut, o soledat inspiradora, o mou la pluja. Mentre la pluja al llum remulla la grugó fina d'un taulat i murmureja tota fulla inspiradora, porta l'hora, el sol és l'hoste ben volgut, o soledat inspiradora, on mou la pluja un cant perdut. He estat pagès tota la meva vida, m'han encantat aquells camins que porten als camps i que tenen voreres fetes d'ametllers i també d'oliveres.
el camí vell del Josep Sebastià Pons. Camí vell on és la penya dura i llisa vaig seguir cada grau. Com tant de sotes per una aventura algun pastor. Encara ho veu entre les romagueres i els rebruts molls de mel del romaní. Gira fidel les antigues roderes per mostrar que has estat un bon camí, per mostrar que has estat camí. Venes petit de xàfecs i de grans, camí rebell de marxos desiguals. La penya té senyal del pas del savi i de lapes en totes les sabals i de lapes en de la setmana. I els escallots de la tragèdia i els cants dels bremes arrossegaran sols dins de ma piadosa poesia com un ressò de somnis reviuran, com un ressò de somnis reviuran. Els llauradors amb prou feines llaurar, els llauradors amb prou feines llaurar. Avui encara el seu record perdura. Ell guarda el camí vell i el terme esquiu. I quan el cel clareix la llum pura, descansa l'ombra del riu, tot sol descansa l'ombra de l'oliu. Gràcies, Pere Figueres, per aquesta interpretació tan evocadora. Donem pas ara a la paraula llaurada per la poeta amb una lectura oferta per diferents poetes i amics de Renada Laura Portet. En primer lloc, demanem que pugin a l'escenari Assumpció Cantalosella i Elia Lutze, que ens llegiran respectivament en català i alemany el poema que hem editat en diferents llengües a l'opuscle que teniu tots a les mans. Es tracta d'un projecte impulsat conjuntament amb Versions Múltiples. No cal dir com he trobat de genial el poema. Renada, m'ha encantat. És un poema existencialista, senzillament existencialista. Què és el que a mi realment em toquen de dintre? Eh? Ho sento, dic una cosa molt subjectiva, però és així. La por, el dubte, l'atzar. Què sabem? Desvari sense raó. La màquina dels sentiments, rudimentària, sorollosa, indecent, fàbrica de desespert, tan vana com les bombolles de l'aire negades en les aigües d'un llac.
Sempre les mateixes emocions les repetim i la corretja dels mots, guimba, es desprèn. Els estralls són cada vegada més considerables. Cruixit de paper enyufat, la paperera n'és plena. Si d'aquests fulls de la meua amargor se'n fes un recull seguit, això esdevindria el consum sencer de la teua absència. Crit agarrat a la pols, que sempre s'emporta el vent entre cel i terra. Bona vesprada, sóc Ilia Lutze, el traductor a l'alemany d'aquest poema. En quina versió? En quina versió? Bé, ara llegiré la meva traducció a l'alemany. Angst, Zweifel, Zufall, was wissen wir schon? Wirres Geschwätz. Die Gefühlsmaschinerie? Rudimentär, laut, unanständig. Eine Fabrik der Verzweiflung, so nichtig wie im Seewasser ertrunkene Luftbläschen. Stets dieselben Emotionen, wir wiederholen sie. Und der Strang der Wörter tobt und zerfällt. Die Zerstörung ist mit jedem Mal beträchtlicher. Das Rascheln von zerknülltem Papier. Der Papierkorb ist voll davon. Machte man aus diesen Seiten meiner Verbitterung ein Buch Seite für Seite, so würde daraus der vollständige Verlust deiner Abwesenheit. Ein Schrei, geklammert an den Staub, den der Wind immer wegträgt zwischen Himmel und Erde. Muchas gracias. Vaig a fer només un petit incís sobre el projecte Múltiples Versions que estem fent amb una sèrie de gent, que d'aquí ve també tot això que llegem, que llegim poemes en diverses llengües. La Silva Imerich no ha pogut venir i excuso la seva presència, que precisament és la directora de totes aquestes versions que fem. La Silva va tenir un dia la idea d'agafar un text de tres persones de llengües diferents. Va començar per el català, l'occità i el francès, i aquest text passar-lo a les tres llengües. Em va dir múltiples versions, i llavors, un dia estant a centre d'Europa, va ser quan va tenir la idea de passar a moltes més llengües. D'aquí que també hi hagi aquest text de l'alemany que ha llegit el meu company, i es varen fer, és un projecte realment important, el que passa que de moment no està publicat. Es troba dintre de l'obra per internet. Bé, us ho dic perquè sapigueu que hi ha aquest projecte que és molt interessant. Gràcies. Bé, si voleu accedir a la pàgina de versions múltiples, podeu fer-ho a través del telèfon mòbil amb el codi QR que trobareu a aquesta pàgina final. Ara, tot seguit, convidem a pujar Eugeni Perea Simón, Cristina Giné i Pere Manzanares, sisplau. En el poema El cant de la Sibil·la, de Renada Laura Portet, hi conflueixen vida, amor, ciència i llibertat, els quatre eixos que han estructurat la seva vida i que ara ens llega en l'obra escrita. En recitaré el cant segon, que parla sobre el valor i sentit precisament dels mots. N'hi ha prou, a vegades, amb un mot, només un mot. El mot insubstituïble, intransferible, el mot que consuma en ell tots els llenguatges i a vegades cap. El silenci, aquell que les llums dels de fora fan repicar com un cristall. Pobresa essencial, potser magnànima en el seu desestiment de béns superflus, potser fausta quan s'hi capitalitza en hisenda l'estretor de la solitud. No migradesa, sinó necessitat d'una altra cosa invisible, incopsable musicalitat. Tan sols un mot que entresurt i res més, altre i
i res més altre que aquell grapat de lletres equivalent al seu mateix grapat de silenci. Eco d'una llengua immaterial, contenció curulla meditativa de frare treprèn, dormir de mans, rostre, aurora, pedra, sexe, silenci. Mot solitari, llampec en la tinta, allò que et supera sense mai constrènyer, aquella vibració de l'aire en el teu cel interior. Bona tarda, Renada. Llegiré un text de nom, del nom del nou recull de poemes. Un dia, nom va entrar en una casa immensa. Els llums hi eren encesos nit i dia, perquè s'hi llegia el llibre de la vida, en el silenci enlluernat del llibre. Però nom volia anar tot seguit cap al fons, cap a la fi de la frase, cercant-hi una veu que digui les paraules amb un deix de sentiment, una música que talli la sorroderia de l'obstinat silenci. Oh, sisplau, el cant fluït d'un somrís. Nom cercava, cercava, i d'aquesta palpitació silent, tremolosa a cada lletra, respir de les coses, plany, crida, sospir, va néixer un oreig, primer de l'indicible, aquell que acompanya, suspès, tota paraula. I nou va sentir una veu, la vida, fosc misteri tancat, es va fer fosforescent a l'eixida del laberint, on nom havia deixat enrere d'un ombra a l'altre, d'una hora a l'altre, d'un dubte callat a l'altre, el joc de paciència de la baralla autocompleguda. I, després d'haver cantat, pregat, estimat, matat, deslliurat, plorat, explicat, amb a la garganta la set de diàleg inaturable, no em volia la vida com una llarga frase interminable. I si em regirés? I si em regirés amb tan sols un somriure? Els gossos boigs del record que m'envesteixen sota la tenta seda de l'aigua de cursiva del temps esdevindrien llum amb mil efigies burlaneres. I em creuria lliure. Sacsejo la meua joia malhàbil al vent de l'horitzó i em crec que somric. Ser humà posat en creu. Uns folls vegetals ensopits giren sense fi. Quina ciutat on es queixen els vents amb súplica, amb estrany balanceig indecis? Qui balla mentre jo pateixi? Qui canta mentre jo xiscli? Vull donar una identitat a la que és la fas meva aquesta. Vull que em cridin pel meu nom, no disfressat en forma estrangera. Vull conèixer-me per fi al bell mig de la sang i de les plagues de la meua nua solitud desmesurada. Però les flors que jo vull olorar em fugen. Però la fruita que mossego m'amaga la veritat. Però en eixir de la ciutat aquesta tinc les mans i el cor buits, amb la ferida mortal d'un univers que viu del seu morir. I he cridat a ple pulmó la meva revolta de finar. He donat la volta a la clariana, ara torno al meu primer arbre de ma vida. Els ulls i el terra que deporta al fons de la seva obscura selva, ja no sé més si encara existeixen sepultats sota la neu del meu exili.
desconeguda i fresosa dels meus esquarterats espers, ho poso al cel, l'escàndol acceptat. I aquell únic ocell dels boscos, mort, abans del naixement, en el meu pensament, d'altres pensaments, i les pedres, i els homes, i els desapareguts, i els anorreats, i els joves impacients, cap no m'ha conegut. Aleshores, la meva estació novella, ja sobre la Déu, ha pres el camí de la lenta nuvolada dins la relliscada de llurs mandroses mentides. I aquell ésser que crec sóc jo, va i ve, veu, somia i s'esgarria en ell mateix fins a bastar el silenci d'aquell infant perdut. Marbres profanats de la joia. Les paraules, totes les paraules dels homes cremades a la foguera del seu cor. I l'infant, aleshores, torna a agafar el solitari joc de cartes del món. Per acabar aquesta ronda de poemes, convidem a pujar Jordi Mir, Jesús Almatell i Esther Xargay, sisplau. Estimada Renada, diré el teu poema a Francesc Català, el nostre entranyable amic comú que va dedicar la vida a defensar la nostra cultura i la nostra llengua des del seu conflent i que ens va deixar prematurament l'any que ve en farà 30. El recordem amb enyorança. A Francesc Català. Tu, amic, en el nostre pensament encès com un llum tendríssim dins l'ombra, ànima com en pregària meravellada el frec fervorós d'orvell de retaules i pessebres, el gotim blau sempre serè de ta mirada ens ha descorregut amb el destí d'un mirall que s'apaga uns camins ara adolorits com unes cicatrius. Esgarriada en el mar del teu record, busco, dèdal obscur del que no té sentit, els paranys borrosos que ens fan caure al complot del no viure. El pa del just sobre ma taula trontolla desequilibrat. El meu cor, esclatada magrana de les mil vermelles miques, rebenta de tristesa i desgana mal ajustant d'insomnis i dubtes les hores mentre roda com a l'atzar aquest planeta nostre més enfollit que mai. I ara m'espanta la mort sense nit, sense fi, que no s'explica ni pel descans. Visc com un arabesc de sorra la teva absència foradada de mots, només uns pobres mots que m'ocito o arrenglero inútilment, ben perdut el jardí càlid de les nostres avinences. Plou per dintre de les ànimes dels qui t'estimaven i et ploren. Els plou endolades unes llàgrimes de llot negre, aquella bava escumosa del transí que mai cap plor no ha rentat. Però no per una fastigosa lletania de mort vigilaves tu, poeta, en aquell temple atent per on passava l'amistat. Acariciaves el fil del vent, l'herbei, la flor d'una ferida, les pedres fins soterrades d'arces, a l'espera de cada estona on s'edifica tot l'humà del viure amb amor que no té traspàs. Pont per escapar-se de la cendra del cos, el cantell dels teus versos sempre sorgirà just acabada de néixer l'aigua viva d'aquella teva Déu que sense terme ressona i brillant fa espellir
en són florir promès d'avança la llengua mare del teu conflent, ressuscitada amb passió i orgull en els nostres llavis. Gràcies. Estimada Renada, jo fa poc que he arribat al teu univers, però espero que per molt de temps doncs, poder-t'hi acompanyar i anar-lo descobrint. Com aquest poema, El temps, que vam trobar en una revista publicat a finals dels anys 90, El temps. Passa el temps, arriba pas a pas, sense xivarri, sense parar, sense que el vegin. Potser com un déu, amb pròpia llei, la que ell calla i dissimula, i a la vegada revela a cadascun dels seus passos. Un déu que, sofert i mediador, entre nosaltres riu i pateix, i a fora, remou la mar i el vent. Un plor també, car l'increïble cor del temps recull el plany de tot allò que ha passat, de tot allò que no ha arribat, amb el gemec aital, d'allò que ha estat refusat, aquells qui jeuen sota el pes del temps. Es diria que la dolor mateixa del temps es vessa musicalment sobre aquells qui l'escolten, tot patint. Dolor germinada i germen germinant cantant, atacat per un eixam de formigues en el ventre de la terra. Sí, a moda de pregària, el temps es fa música que guardi el càlcul infinitesimal de la dolor i l'orienti pas a pas vers allò que no té fi. Llavors la nit de la dolor s'esboira, s'aclareix. Llavors, sense pressa, secretament, més enllà de tota angoixa, sols sou el so del temps unificat. El temps, amb una mà aferrada a la vida i l'altra a la mort. Una bufada de vent, una bufada de temps, i ja no hi ha més temps. Gràcies. Enhorabona, Renada. Ja sé la il·lusió que et fa aquest acte. Llegiré el poema. És un haiku d'aquest llibre d'en Boscai, que també he vist que ha posat la parada qualsevol que el vulgui adquirir, que val la pena, realment. I sobretot la feina també que fa en Boscai des de fa molts anys. És un haiku, doncs, que amb una paraula rossellonesa que fa esclatar, excloure realment aquest poema. Diu, sense cap tija, un mot rodó espelleix sol en el paper. Doncs ara doncs em diu de presentar l'entrevista, un trosset que ensenyarem ara. Primer de tot volia dir una cosa que hem d'agrair tots els catalans és a Laura Borràs, és d'haver acceptat, haver tingut la lucidesa d'acceptar un projecte que feia anys que anàvem presentant a tots els directors de les lletres catalanes, gairebé des del 2000, i no hi veien l'utilitat, i ella de seguida va veure que això era una cosa molt important que s'havia de fer, i ho està tirant endavant, ho estem tirant endavant justament. Són entrevistes llargues, de fons,
fins i tot per dir-ho així, d'arxiu, que després també es poden trobar a la xarxa i que en traiem un extracte també, a autors de la literatura catalana. Hem començat, evidentment, per els més grans, la Montserrat Abelló, el Francesc Garriga, el Carles Agmor, i tots ells realment en aquestes entrevistes llargues ens obren les portes i ens expliquen la seva obra, ens expliquen la seva vida, alhora que ens expliquen realment són testimonis d'un tros d'història. Per tant, són molt importants aquestes entrevistes. Imagineu-vos el dia que vam anar a entrevistar la Renata Laura, va venir també la Laura Borràs. Imagineu-vos la Renata sabent que darrere la porta de casa seu anava a aparèixer la Laura Borràs, que vol dir tota la institució de les lletres catalanes en pes. És una imatge que evidentment, és a dir, la va colpir d'una manera l'entrada de Laura Borràs, amb el carinyosa que és la Laura, i la va colpir, bueno, és que encara jo recordo la cara que va fer la Renata Laura, de veure entrar la Laura Borràs i l'abraçada que li va fer. És a dir, l'abraçada a la Laura com a persona i a la institució de les lletres catalanes que la reconeixia a casa seu. És a dir, vam començar a instal·lar tot l'equip i tal, van passar moltes coses, però sobretot és a dir, la impressió de la Laura, és a dir, de la Renata Laura amb aquest efecte. No? És a dir, però tot i amb així, amb aquesta força que té, i malgrat aquest sentiment, malgrat aquesta cosa, ella va entomar l'entrevista i va aguantar l'entrevista fins al final, les dues hores i mitja que realment dura una entrevista, als seus anys i amb tot el que va passar. És a dir, que realment va ser realment a l'hora d'editar, quan jo vaig tornar a casa i vaig posar la cinta, vaig posar la càmera a l'ordinador, no sabia que podia sortir perquè, clar, hi va haver moltes coses i vaig descobrir realment tot el que s'ha dit aquí, evidentment, una força en el que creu, una convicció, una curiositat, un parlar amb propietat perquè sap de la llengua i l'entén fins a la mèdula d'aquesta llengua. Que evidentment qualsevol, tot el que deia, qualsevol moment que obria la boca, es podia aprofitar, tot es podia aprofitar, realment és una entrevista meravellosa, realment. Aleshores, ella va tenir les preguntes abans, sempre donem una relació de preguntes abans, i ja s'havia preparat ella una sèrie de respostes, inclús alguna escrita, que és el que veurem ara, és per què escric en català? Era una de les respostes, i ella va respondre per què escric en català. Li vam editar justament íntegra, a part de l'entrevista que està editada i muntada amb trossets, però aquí és íntegra la seva resposta. Gràcies. Escriure i fer-ho en català és per mi tornar amb amor al silenci, com qui prega, amb una força que m'empeny de per dintre imperant més força, més forta que tot. I allò que tinc en mi descorxat es torna sa, guarida les ferides, closes les mil ferides, i se'n va a retrobar en el fons, el món límpid de les aigües pures. Brollo llavors un cant que és amor. Tal un riu, aquest amor s'endinsa en la terra mare i les seves aigües canten entre ribes de memòria en la llengua vernacular. A vegades, certes circumstàncies farien que aquest riu es perdi i s'allunyi, però sempre torna invencible i inalterable. Per dir que aquí és i em crida. On tu estets al cor, com qui truca a una porta. No conec res de més dolç que aquest tu estets. Obres i endavant. A retrobar aquell adeu que és font de vida,
fut meva de vida. Així es compassa en aquestes comarques més septentrionals de Catalunya a una que escriu en català. I escriu amb angoixa de les tempestes i dels dies per venir. Car aquella paraula literària és una paraula nua, sense suport, que té menester d'essa conhortada, s'ofereix. És una paraula enamorada. Una cosa que tremola com una petita fulla sobre la pluja, una fina música que va acompanyant-te i que no vols perdre. No cal desafinar, però, qüestió de to, de diapasó, d'acord no dissonant. Melodia suau, que prové de molt lluny i torna, un cant fondo, un cant que no se pot desarrelar. I canta per mi en català, amb la tramuntana que bufa, amb el sol que em crema, amb l'amor que es mor i no vol morir. Aprofitant que tenim entre nosaltres l'escriptor Joan Lluís Lluís, que assisteix en representació del delegat de la Casa de la Generalitat a Perpinyà, convidem a pujar a dir unes paraules, sisplau. Bé, bona tarda. Seré molt breu. Nosaltres que venim del nord, més exactament els que venim del nord i que des de fa anys intentem caminar en els passos massa estrets d'aquesta llengua, sabem que aquesta dona que és aquí entre nosaltres i que sembla tan fràgil i tan menuda, no és ni menuda ni fràgil. Aquesta dona, senyores i senyors, és una exhortació, és una amonestació, és una diatriba, o per dir-ho d'una manera més evident, és una tramuntana. Com ella, en necessitaríem moltes més. Per molts anys, Renata Laura. Finalment, seria un honor per nosaltres sentir Renata Laura Portet, que volgués adreçar-nos unes paraules finals i cloure l'acte acompanyada del senyor Claude Drocourt, i del president de l'Institut d'Estudis Catalans i de la directora de la Institució de les Lletres Catalanes. Si voleu pujar, si us plau. Senyora presidenta. Senyor president. Altres autoritats, amics i familiars, que em feu una festa tan magnífica. Els més bons, venint del nord enllà, ho diuen que la gent... No us ho penseu. La gent no hi és tan neta, ni tan noble, ni tan curta, i se'n manca. Perdoneu, perdona, espriu. Simplement, els meus mots, avui, s'avancen cap a tots vosaltres, plens a vessar d'emoció i d'agraïment, portats des d'aquell nord, per la lletra muntanal que bufa sempre des del Canigó ençà. Canigó, el nostre pare a tots, si ho ha dit mossèn Cinto. I eu esme aquí, en aquesta esplendorosa Barcelona, cap i casal de Catalunya, aquí, en aquest temple de la ciència, demanant-me encara i sempre el perquè hi soc. Qui s'esperava un tal honor? Certament pas aquesta pobra arrufada velleta handicapada, posada en un ambient tan excepcional i tímida i confusa com una nineta de cabells blancs rebent una recompensa. Una nineta arribada gran i molt estranyada, per cert, demanant-se encara en el seu fur intern el perquè. Encara dia ser digna. Francament, no em veig amb cap mèrit que ho justifiqui. Bàsicament, si he fet alguna cosa, com tothom en la vida, no estic gens assegurada d'haver fet ben fet el que calia fer. He fallat tantes coses.
I tot primer, si me'n permet avui algunes confidències, fallar la meva pròpia carrera. Veu que li he fet. Per culpa meva, cal dir. Ben entès, amb el meu ja mal geni conegut d'Ortiga. No vaig acceptar certes coses. N'hi havia moltes i tantes per no acceptar. La principal va ser quan vaig renyir amb el meu director de tesi de doctorat d'estat. Si dic el seu nom, i no ho he de dir, molts aquí riuran perquè també el coneixien i saben de què va. Així com em va dir un dia, el malaguanyat doctor Badia, renyir amb ell, això no és res d'original. Si anava renyit amb el mur sencer, doncs, i per no guardar aires de misteris, ja que hem començat, puc confessar que vàrem renyir definitivament quan li vaig refusar d'anar per 3 anys amb una beca d'estudis superiors a l'altiplà d'Etiòpia per descriptar l'Iber. Descriptar l'Iber en certs documents i especialment en les inscripcions epigràfiques que se podien encontrar encara no descobertes a Comillà. 3 anys sense, lluny de tot. I la família no comptava, i el marit i el fill. A més, m'avisava que el treball era ell qui el publicava. Soc jo qui publico, eh? Jo hi anava per rustes, eh? No sé si ho dieu aquí, nosaltres ho diem, eh? Sabeu el que són les rustes, no? Bé, us ho dic, continuant a dir, no me cal allargar. I ell aixecant els braços cap al cel, si no, si, ets pas el meu. Ets pas el meu darrer, esborrant. Bueno, no passa res. Jo estava ja de professora titular en un gran institut d'estat. Qui, en tal situació, hauria dit sí? Vaig dir no. Com a conseqüències immediates, acabaven d'anomenar-me maître de conferència, vaig perdre la càtedra de català que se m'estava destinada, tota nova. Em vaig recuperar tamateix una part sobre el tard, molt tard, amb el curs de gramàtica històrica espanyola. I vaig continuar pel meu costat els estudis i la recerca universitària en onomàstica catalana. Com a toponimista i onomasticiana, us puc dir una cosa molt important, i per mi és una cosa sagrada, i és que els nostres noms de lloc i els noms de persona, antropònims i sobrenoms, morfològicament tots catalans, i que trobem a casa nostra al llarg dels darrers 2.000 anys d'història, són per mi i per vosaltres, és a dir, per nosaltres tots, uns petits tresors arqueològics que han mantingut i mantenen la nostra terra viva dins la seva veritat catalana i fan de Catalunya la nostra terra mare. I de mare només en tenim una. Un cos en vida no és desmembrat i no pot ser a la vegada del nord, del sud, de l'est o de l'oest. Catalunya és una i sencera. I jo... Perdó. És que ara, amb la meva edat, no me puc refrenar. I jo, catalana soc, catalana vaig néixer i catalana me moriré. És un punyal que te claven al cor quan te diuen que no ets catalana i que la llengua que parles no és català, com a mi me va passar un dia en una botiga de Perpinyà de part d'una dona de Girona. El català que parlem és el primer, cronològicament, que va sortir del baix llatí parlat pels colons agrícoles que havien vingut de Roma a fundar el Rosselló i a l'Empordà una colonització agrícola. El 218 abans de Crist arribaven a Empúries. Nationes sive linguae.
diu l'axioma dels textos antics, les nacions o les llengües, indiscutible, veritat fonamental. Nació equival a llengua. Nació és de la mateixa família semàntica que nascor, néixer. És a dir, que pertanys a la nació on se parla la llengua, que era la que se parlava a casa, en Torteu, quan vas néixer. I quan jo vaig néixer, tothom, en torn de llit, un parí a ma mare, tothom parlava català i només català. La tia Josefina, la germana gran de l'àvia, que mai no va emprar un mot de francès, havia nascut a França, perquè no en sabia, l'àvia, la mare, i fins a la partera, que a més anava sempre vestida tradicionalment de catalana amb la còfia de malines. N'hi havia d'altres al poble que portaven la còfia de malines. Un dia la tia Josefina va agafar una ràbia terrible perquè la seva filla, la cosina germana de mamà, havia agafat les còfies de malines i en feia vestits per la nina, per la patota. I que en català que parlaven, el famós català de Ballestavi, el poble dels meus, a la falda del Canigó. Un català molt apreciat pel doctor Morreu Rei, pel doctor Bastardes i Parera, pel doctor Joan Beny i més que res per en Coromines, el gran Joan Coromines, que ja renyita també amb el meu director de tesi, tots dos s'odiaven. S'enviant-me en ple de piques en els congressos i publicacions. Doncs el Coromines, quan va saber que jo sapigués, que jo era d'aquell poble que es diu Ballestavi, ho diem així, però és Ballestàvia, em va fer al telèfon: això sí que és una referència. Ho l'entén dir? Tothom en sap a hores d'ara de doctorar-se, però no tothom té el privilegi de ser de Ballestàvia. Doncs, bé, us puc dir, i ja heu vist que queden molt catalans al nord encara, I tant. Que més que nascut a Sant Pau de Fenollet, a la zona dita isoglossa, on se barregen encara les dues llengües, català i occità, jo, des del meu naixement i a l'edat que tinc, hauré viscut, més que res, una vida de catalana. Ja al nostre carrer, a Sant Pau, hi havia ple de catalans que parlaven català i que venien a la botigueta de drogueria de l'àvia a parlar català. El batlle, l'alcalde de Sant Pau, era català, fill de Banymanya, el poble a la falda de Canigó també, i veí del poble de l'àvia, amb qui era cosí. Tota la toponímia està fossilitzada, tota la toponímia de Sant Pau, està fossilitzada en català, perquè ja estava fet abans de l'annexió del 1258, quan el rei en Jaume va oferir la dita Fenolleta, que el Badia me va dir: nosaltres ho hem inventat aquell mot, mi fill, bé, perquè jo no estic d'acord. És el Pagus Fenolletensis, el país de Fenollet, bé, no la Fenolleta. Doncs, ja he perdut el fil, Bé, fossilitzada tota la toponímia, excepte tres, però recent, del segle XVI, no compta pas en toponímia, Això. Molt recent del segle XVI. Hi ha cinc pobles, l'occità que se creuen parlar és tan català com el capcinès. És a dir, que parlen l'occità, parlen català, i no ho saben. I de part meva, mai no vaig sentir a casa el mot rossionès. La meva gent sempre deien, i han dit, sem catalans i parlem català. I vaig fer jo vida de nena catalana, criada en català. A les vetllades d'hivern, tan bon punt se sentien les campanes tocant els temps de l'advent, la tia Josefina arribava a casa, vivia dues cases a prop de la nostra, a contar-nos històries de bruixes,
Això passava a la cuina gran pagesa de l'àvia, tots arreglen dets a la vora del foc, escalfadets mentre feia fred al de fora, no se sentia el reparo sota l'ample campana de la ximeneia. La resta de la cuina quedava dins la tenebra i n'hi mancava de tant en tant el marameu de qualque gat, negre segur, que et feia estremir una delícia. L'àvia, amb les mordaixes, no sé si sabeu el que és, les mordaixes, les pinces, Sí, per remenar. Remenant amb intenció les brases, d'on s'escapaven centelles, fugint, pujant i desapareixent en el conducte negre, l'àvia em deia, mira, mira els miquelets, començaven d'escapar-se i amagar-se en la nit. I què són, àvia, els miquelets? Són els nostres soldats que no volen del rei de França. I em deia que nosaltres érem de la nissaga de l'arreu just de Vallestavi, aquell que fou un cap dels rebels de la famosa revolta de la Gabela, i un cop agafat, li tallaren el coll i el seu cap fou posat en una gàbia penjada per sota la qual havia de passar la gent. L'àvia es deia Teresa Justa. Per recordar, i a la nostra família, a l'un o l'altre de les generacions, cal que hi hagi sempre un just, una justa o una justina. Tinc actualment una tia Justina. És a la vora del foc també que vaig aprendre a comptar. L'àvia, fent ratlles a la cendra, amb un eiximent, deia, cabra, et cabra, ves un cabra, tens banyes, ve tinc banyes, un rasàs, el cap lasé, conto les A, conto les B, conto les E, conto les B, que 13 n'hi té de bé, conta, nina. I jo anava comptant fins a 13 i mai no m'he equivocat. De manera que, en ingressar a l'escola de la República Francesa, jo no sabia de comptar en català fins a 13. I també en sabia de dir les hores en català. Això hi havia estat amb la tia Josefina. Nina, sortir de l'escola a 4:45, vindràs a casa, T'he fet un quelcom de bo. Jo, com ella, deia 4:45, 9:15, 7:15. I hi havia les pregàries. Molt especial, la Sant Julià, el dia de resteniment, és a dir, la coneixeu? No la puc dir aquí, escatològica només. Sant Julià, tinc, no puc. Bé, en fi, però una sí que la puc dir, a veure si la coneixeu, una que m'encantava, i era la que l'àvia dirigia a Santa Barba els dies de tempesta. Un dia, a mossèn Prats, de Girona, vam repassar totes les pregàries en català, fins i tot la de Sant Julià. Bé, doncs, a casa es guardava sempre un ram de llorer beneït el dia de Rams i una candela beneïda del dia de Candelària. I al primer pet de tro, l'àvia encenia la candela i feia cremar per damunt una fulla seca de llorer dient Santa Barba, Santa Flor, la corona del Senyor, quan el tru caurà, Santa Barba no es protegirà. I potser de poc que Santa Barba no entengués el català, s'ho havia traduït en francès. Santa Barba, Santa Flor, la corona. I ho deia rient com si fes burla. Burla. Ara que estic pensant, la cosa a vegades anava greu. Quan la temporalada s'acompanyava de pedregada. El meu pare era vinyater. Quan se va casar amb la mare, el novembre de 1926, no havíem pogut fer bremes per culpa d'una pedregada. Vaig néixer 9 mesos més tard i una altra pedregada. 2 anys sense fer bremes. Valia la pena fer una pregària ben feta a Santa Barba. No sé si la feu aquí. No. Ja és una cosa... Sí. El 39 van arribar les guerres amb d'aquest costat la terrible retirada. Cap al nord, franquejant la frontera sota els bombardeig de l'aviació feixista italiana i parets de neu al Portús. Va ser un hivern molt dur. De la manera en què els pobles republicans foren acollits,
aparcats en camp de concentració, sobre la sorra del nostre litoral, sota el vent, el fred i la pluja, sense ni un sostre, em porto encara la vergonya a l'esquena. En Caron ha fet dos llibres sobre això, i el regressiu. França també havia entrat en guerra i l'havia perduda. El meu pare, mobilitzat un temps al camp de Sant Cebrià i a Conviure, em deia, aquella pobra gent, cal fer qualcom. I cada cap de setmana, que tenia permís, agafàvem l'autobús de Sant Pau i veníem fins a Perpinyà, al camp de Can Rapinyo, parròquia de Sant Galdric. Els joves que s'interessen ara a la retirada ni ho saben. Temps, els fills ferros s'havien quedat. Jo, quan passava al davant, ai, ai. I el pare, aixecant-me per damunt els enormes filferros, em feia donar els queviures que portàvem. Jo feia el sacrifici de la xicolata, ja racionada, per donar-la als nenes, totes cap pelot pels punys. I ells em deia, Mercès, Mercès, en aquest camp eren tots catalans. I potser de tren, Jordi, perquè deien Mercès, com a casa teva, no sé on és el meu Jordi. Perquè la meva gent de la muntanya deien Mercès, no deien gràcies, deien Mercès, però em penso que atrem també, no? No, deixem Mercès per una altra vegada. En aquest camp, bé, els nens foren els primers que sortiren dels camps i ingressat a l'escola, l'ocurrència va fer que el català es practiqués el pati d'esbajo de França. El pati d'esbajo també, però a Ceret, capital del Bojespí, un vaig anar de pensionista a l'institut durant la guerra, vaig aprendre a ballar amb les companyetes totes les balles catalanes de la comarca. Sí, a Ceret, en aquella època, sí, parlava en català al pati d'esbajo. Ball de curra, l'entorizada, la sardana no se ballava. I quan vaig veure la primera sardana, va ser al Palmarium, plaça Aragó, un diumenge. Eren els catalans refugiats a la retirada que la ballaven plorant i tothom plorava. Em va passar igual fa poc, quan la vaig ballar a Montblanc, fa dos anys, amb els amics Pérez, destrossada de l'emoció, no vaig parar de plorar mentre ballava. La meva catalanitat es va quedar aferrada al cor a qualque indret que sigui. Durant els 12 anys de l'estat a Poitiers, centre de França, van fer un Ateneu català. Eren 4, exactament 5 amb el meu marit. A l'Institut d'Estat, on me trobava, havia arribat l'Alícia Mercet, de Sant Feliu de Guíxols, historiadora agregada i filla de la retirada. Llavors, amb ella i el lector de català, de la Universitat de Poitiers, que era andorrà, i un cert Bolinches, valencià, vàrem crear a Poitiers un Ateneu català. I ens reunien, ara fa riure, però ho feien molt seriosament. I fins i tot durant els 4 anys a l'Algèria, a la petita Cabilla, on havia anat a retrobar el meu marit, hi va haver un inspector molt curta, amic d'en Josep Maria Castellet, crític literari ell també, i lector a cal gran escriptor, ja us ho diré ara. Oh, són les dents, no són falses. Parisell Maurice Senador, que conforme anaven entrant en relacions, em deia que jo havia d'escriure i en català. Aquell escriptor va ser el primer que em va parlar d'en Jordi Pere Cerdà. I a l'Algèria, a Perpinyà, ni se'n parlava. Conspiració del silenci voluntària. Quan es veiem, amb aquell escriptor em deia, heu treballat? Jo encara no tinc res que faci el que se'n diu un text. Havia començat ben abans, la veritat, ja al poble, amb unes petites coses ocasionals. Un condol a la mare d'una amiga que es va morir mentre el seu nòvio era presoner de guerra a Alemanya i sobretot, i més que res,
em posat a escriure en pensar la meva àvia. La primera vegada recordo que va ser un diumenge, unes ràdios emotives que li dedicava, tot i escoltant una sonata de Beethoven. Aquell text va ser veritablement l'entrada a l'escriptura literària en català, que no vaig deixar mai més. I com ho dic en un text que ha passat sobre el que és per nosaltres, catalans del nord, escriure en català, és tornar amb amor, com qui prega el cant fondo, una mena de riu interior que no se pot esgotar. I quan a vegades, perquè cal lluitar, les circumstàncies farien que aquest riu interior s'allunyi, mai no se perd. Sempre torna, invencible, inalterable, i em crida, sempre m'ha cridat, un petit tostet al cor, com qui truca a una porta. No conec res més dolç que aquest tostet. Obres i endavant, a retrobar aquell Déu que és font de vida, font meva de vida. I ara mateix, ara que estic tan desvalguda, n'hi ha prou que me posi a l'ordinador, que me posi a escriure, me sento bé, me sento més bé. Parlo de vida. Però la paraula literària és una paraula nua, ho he dit, sense suport, que necessita ser connotada. S'ofereix. És una paraula enamorada. Una cosa que tremola com una petita fulla sobre la pluja. I quan aquesta paraula tan fràgil agrada al lector que te llegeix, és el més gran goig que puguis esperar. Vaig conèixer aquell goig fabulós que la meva escriptura agradés a ser jurats, entre altres jurat del Víctor Català, del Sant Jordi, vaig fer finalista, del Josep Pla, me l'havia guanyat, fins a la Piga Eròtica. Això també és tota una aventura. No venia de part meva, però era un dels meus editors que me deia: a tu, Renata, que sois bé, m'has d'escriure una novel·la eròtica. Què? Què me dius? M'has mirat bé la cara, perquè jo soc una dona seriosa, Mira que, si ho repeteixes, renyim, I això, te poso una cosa al cap, i endavant. I mi vaig, quan el marit arribava a casa, feia la que... Ah, sí, no volia callar. Però no són coses meves, us diré, coses que m'havien contat. Bé, no és pornogràfic, és light. Bé, és light. Tot me va enganyar, però el meu marit no volia que sortís amb el seu nom. Doncs vaig dir que no. En fi, bé, tot això és fenomenal, bonic. Senyora presidenta, que tan magnífica feina feu a la institució de les lletres catalanes, feina de memòria, de restitució i de progrés capdavanter, us he de dirigir una súplica. I és que un d'aquests propers dies, abans que me mori, engraveu totes les circumstàncies dels traumes que vaig haver de passar amb els tres grans premis perduts per manca d'informació, direm, perquè cal que en quedi memòria, una memòria exacta, punt per punt, de les causes veritables. Ai, no te diré prou gràcies, bellíssima Laura, per tot el que fas i ho has fet per mi. Em pensa que ho veuen la mare i l'àvia, sí, les veig. I ploren elles també i t'envien les seues gràcies. El revisem. Senyor president, públicament també, gosaré dir unes quantes coses. I em tractes. Estic segura que ara mateix sentiu les al·leluies que us canta el meu cor per haver fet el miracle que aquest acte fabulós per mi es faci aquí mateix, a la vostra casa, la vostra, de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé sabeu de què va, vos, senyor president, que sabeu. I jo, i sense dir-nos mai en paraules, mai en paraules, i n'hi va bé,
i n'hi va haver prou amb uns petits encontres, també. I això, aquella generositat d'ànima que fa que un copti sense cap paraula allò que passa al cor de l'altre i li fas aquell do, ni si que has demanat, és el més gran bé que es pugui veure en una vida, aquella comunicació en el silenci, silenci ple de riqueses, les més apreciables del món, silenci fusional, d'intel·ligència interior, com diuen els salms dels textos sagrats, i amor al proisme. A mi només m'haurà passat una sola vegada amb un senyor, un miracle, que diu bé prou l'alta qualitat humana d'aquell que n'és capaç. Senyor president, sí, ho gosaré dir, i ara mateix m'heu robat el cor. I bo que n'és. Si avui és dia de confessions, diré, senyor president, heu enamorat una dona de 90 anys. A Xavier, no estigues horrorós, te'n guardo una part. L'Esborany et tractava de vos i del senyor Montoliu, però amb tants festeig entre tu i jo, de fa tant temps, avui no valia, avui fora mentides, fora. I més un deure precisar que si l'acte d'avui s'ha pogut fer materialment, físicament, a despit de totes les complicacions que hi ha hagut per culpa del meu desastrós estat de salut, si l'acte s'ha pogut fer, te'l devem a tots els quarts i en particular te'l devem a la teua incansable bona voluntat i la teua tan pragmàtica eficàcia. La bellíssima Laura n'és el cap, la cultura i el cor. El senyor president n'és el lloc, la cultura i el cor. Tu, Xavier, n'ets el braç, l'administració i el cor. Gràcies infinites. Hem de fer un Nobel, eh? Gràcies i comoguses a aquells que han fet el sacrifici d'aquesta tarda per venir expressament a dir i amb quin talent textos meus. Moment de gran emoció per mi. Un milió de gràcies. Gràcies a en Pere Figueres, el nostre cantautor, ric de tants talents demostrats també en d'altres sectors. Plàstica, creadora, una en el sector de la plàstica creadora escultòrica i últimament poesia. Quin home, quin home. Com que he conegut, no sé, com que he conegut la teua mare, que ens estimava molt, no m'estranya que t'hagi fet tan perfecta. Sí. Gràcies a tots els que heu vingut, senyores i senyors, algun de bastant lluny, com ho ha fet amb tota la família, el doctor Eugeni Perea, president de la Societat Onomàstica Catalana, conservador en cap de l'Arxiu de la Diputació de Tarragona, toponimístic, gran editor, editat per Destino, tots dos, editat per Destino, i Premi Antonio Machado, entre altres. Gràcies a tu, Apeles, no sé on ets ara, el fidel de sempre, amb tanta beneficència per mi, i ha fet de pregoni i suport i a qualsevol indret que sigui, aquí a Barcelona o a Perpinyà o a París. Quantes vegades hauràs eixugat les meves llàgrimes? Gràcies a tots aquells que m'ajuden tant a guardar efectiva la meva tremolant activitat, en particular a l'editor Jesús Almatell, l'editor. Gràcies als amics matrimoni, al matrimoni amic del veurem si ho diré ara, del senyor José García i a l'Helena, que sempre m'han hospedejat aquí i normalment havien d'hospedejar ara, avui, el meu fill i les netes que havien de venir. Han pogut venir. Gràcies del més fondo del cor a tu, Carme, que amb tanta subtil introspecció m'has aclarit fins i tot certs arcans meus de la pròpia ànima. Gràcies a tu, Joan Pau. Joan Pau, quin ple permanent que em dones amb el teu judici tan positiu
són sobre els meus mètodes en investigació. Gràcies que uns dits, joves i nets, com els teus, s'hi posin i amb tanta honradesa per salvar Catalunya com ho demanava l'espriu. Gràcies a tu, Jaume, a la teva riquesa cultural enriquida de ta rica sensibilitat tan brillant matisada d'humor. Què en seria de nosaltres sense tu a Perpinyà? Hi va haver circumstàncies en què sense tu jo estava a punt de suïcidar-me. Sí, ho puc dir públicament. Gràcies. En aquest aïllament nostre, al nord, branca tallada de l'arbre de vida català, l'atenció que ens porteu aquí, benvolguda i magnífica institució de les lletres catalanes, benvolgut i magnífic institut d'estudis catalans, benvolguts germans del sud, ens salva la flama que ens sosté la vida, ens salva, dit amb el bonic mot de Carme, l'essència mateixa de la vida, essencial, ja que la nostra essència és catalana. Per tantes gràcies que pugui fer i anunciar, mai no seran prou, fins al meu darrer dia, per dir-vos totes les que us dec, que us devem, els del nord, a tots vosaltres, que amb el vostre ajut feu que Catalunya es quede una, plena i sencera. Així com a toponimista, especialista de toponímia catalana, escollida signatura per guardar memòria de què sem. Permeteu-me d'acabar, tal com he començat, amb un mot del nostre Nobel Salvador Espriu, i els que són toponimistes ja ho saben, així hem resseguit els rius i les muntanyes, la seca altiplanura i les ciutats. Hem estat amb el vent, amb la remú, en els camps, en els boscos, en la remú de les fulles i les fonts, i anem escrivint. Donarem un darrer mot a cada cosa, quan facin vells records, quasi una nova creació. Vet aquí les vinyes i els arbres i el mar i nosaltres encara. I nosaltres encara. I nosaltres sempre. Visca, visca Catalunya, la nostra terra mare, visca, visca. Pensava plorar. I em va ser un goig. Gràcies, eh? T'ho hauria de marxar, eh? Que és el teu nom. Oh, i a més, quin olor, eh? Oh, que bé. Tot ho fan més bé a Barcelona. Sí, sí. Oh, sempre. Escolteu, quan tingui una cama nova, ja tornaré, eh? Però a mi era una cosa, venia aquí a Barcelona. Va ser un temps on coneixia totes les línies de metro. Li donem les gràcies amb un fort aplaudiment i gràcies. Sí. Escolteu. Després, tots els amics, perdó, tots els amics que vulguin venir amb nosaltres, sisplau, veniu a menjar un mos a mi a un restaurant, eh? Sisplau, eh? Sí, me fareu goig, eh? Bé.